pensat a la fantasia dels contacontes amb animació integrada que t'ofereix Luna amb el seu llibre màgic i tots els seus amics. No et perdis cap de les seves faules. Totes elles carregades d'encant, imaginació i molt de ritme. On treballem i potenciem l'educació en valors. No deixes que t'ho contin i gaudeix amb Luna i els seus amics d'una estona màgica.